joc sí, el joc acompanyat, el que passa que els resultats no són acord, no estan a l'alçada del joc que s'ha desplegat la Unió Esportiva aquests primers quatre partits. I amb si avui salia una mica el joc amb els resultats i podem treure els primers punts de la temporada. Sí, els canvis que hi ha hagut han sigut 6 nous fitxatges i en Jordi Molina es va deixar de sobreentrenador i ha entrat l'Albert Pineda de sobreentrenador. Aquestes són les novetats més importants. I amb aquestes novetats doncs tinc, i els socis tenen plena confiança de tirar endavant el que és aquesta temporada. Sí, els entrenaments s'entrenen molt i molt bé. El joc, per exemple, l'altre dia al camp del Bosc de Tosca, hasta el mateix Bosc de Tosca es va felicitar dient que era un dels equips que havien jugat millor en allà. I bueno, es falta aquell petit punt de, no sé si de sort o no sort, de puntuar. Estem parlant amb dos equips de la comarca de la Selva. L'any passat vam estar tots dos a dalt a tercera catalana. Ells van guanyar la Lliga, tot he de dir, els van quedar segons. I els desitjo molta sort al Tossa a partir de la setmana que ve. L'afició de Caldes sempre està recolzant el seu equip i avui, com no té sent d'altra manera, tornar a ser-hi. Pues bé, la veritat que aquest començament per ser nous a la categoria, pues de moment estem contents, la veritat que estem contents. Una categoria molt, molt disputada, no? És molt diferent a la tercera catalana, la veritat. Nous hi ha 6 jugadors, el resto, alguna baixa que ha hagut perquè s'han retirat, algun jugador que s'ha retirat, algun que no ha continuat, però just de la plantilla nous són 6. Si no m'equivoco, són 6, no vull equivocar-me. Una plantilla bastant completa. Bueno, jo amb en Lluís, que sempre parlem molt i ell és el que porta tota la batuta, jo crec que el que millora és que la plantilla aquest any és molt compensada. Sempre diem el mateix, una plantilla que està molt compensada, qualsevol baixa aquest any. Aquesta setmana venim amb baixes importants o no importants, però amb baixes, i està molt compensada amb els jugadors que tornen a que entren pels que habitualment són titulars. Per mi, com president, jo crec que la permanència aquest any seria perfecta. Ells són molt competitius, volen estar a dalt i lluitar i estar el més a dalt possible, i els únics partits a veure què és el que passa, però bueno, ja t'he dit que això és molt diferent. Jo no coneixia la segona i és molt diferent. Ho veiem molt ajustat. Aquí l'empat és pràcticament és el resultat més habitual, per la qual cosa és molt, molt, molt competitiva. Perds un partit i vas a baix, guanyes i fiques a dalt, és molt diferent. Sí, però bueno, mira, vam començar amb una derrota amb el Guíxols i ens vam ficar els peus al terra i a partir d'aquí vam començar i els altres resultats han estat bé. Bueno, dintre de l'escala vam patir un partit molt complicat perquè vam tenir una expulsió, però jo crec que s'ha estat treballant bé, l'equip està molt bé i a veure on anem a parar. Sí, jo crec que eren dos equips que l'any passat a la categoria marcaven la diferència, dos equips que sabia que un dels dos estaria pujaria directe i l'altre faria la promoció. Mira, vam estar tots dos i jo crec que és un partit que bueno, no sé, serà un partit maco, jo crec que sí. Vamos,
Tira, tira! Tira, tira, tira! Molt bé. Fora! Molt bé, José! Tira, vai! Vamos! Sí, la verdad es que sí, la verdad es que teníamos la ilusión de conseguir los primeros 3 puntos de la temporada en casa, jugando contra un gran equipo y bueno, y jugando yo creo que un gran partido. Ellos han tenido sus ocasiones, nosotros las nuestras y bueno, y pensábamos que bueno, los 3 puntos se quedarían aquí en casa, pero bueno, al final es la diferencia del pedazo de jugador que tienen, se saca de la chistera un chute y bueno, y le da un punto a su equipo y nosotros el primer punto de la temporada, que bueno, está bien, pero o sea, la verdad es que es un poquito amargo con el transcurso del partido como ha sido. Llevamos jugando los partidos muy bien, compitiendo, en pequeñas cosas se nos van los puntos, pero bueno, a ver, esto es muy largo. El año pasado es cierto de que teníamos muchas cosas de cara y a lo mejor no jugábamos tan bien y ganábamos, este año estamos jugando bien y perdemos, este año estamos jugando bien y bueno, como hoy nos empatan en el último minuto, pero bueno, ya te digo que el fútbol es así y esperemos que, bueno, que vengan los puntos y vengan las alegrías. Esto es muy largo, o sea, esto es muy largo y los puntos tienen que venir porque, o sea, a ver, nosotros dentro de las alarmas de que, claro, a ver, lo que queremos es ganar y puntuar, pero el equipo está jugando bien, estamos entrenando bien, se está compitiendo, que lo principal es eso, competir, el objetivo es mantenerse, estar
cómodos en la categoría, pero bueno, el fútbol a veces te quitan y a veces te da, y este año pues bueno, nos está costando un poquito conseguir los puntos, pero bueno, trabajando así yo creo que vendrán. Sí, bueno, he tenido la fortuna de que me ha venido la pelota ahí y me parece que he metido en mi vida dos goles o tres de cabeza y bueno, pero que ya está, me da igual quién meta el gol, lo principal es conseguir los puntos, el equipo está trabajando bien y las alegrías vendrán, no lo dudo. Al Caldes li falta la punteta de sort que ens hem trobat en situacions on, bueno, els rivals ens han capgirat marcadors, on els rivals doncs han tingut en un partit tres ocasions i ens han fotut un gol o dos i nosaltres hem tingut tres o quatre ocasions i no hem tingut l'encert de posar-la dins, i ja ho sabem tots, no? El futbol és marcar gols. Nosaltres de moment ens costa i ens està penalitzant. Defensivament tots els jugadors estan treballant molt bé i ofensivament ens falta això. Arribem, creem ocasions, tenim arribades, però ens falta acabar d'endreçar-la, i suposo doncs que amb el treball dels jugadors que estan treballant molt i molt bé, doncs arribarà, perquè és el que ens mereixem. Sí, passaven 3 o 4 minuts, vull dir, eren el descompte. Bueno, abans del partit segurament doncs haguéssim firmat l'empat, perquè la situació és la que és, el que dic, no? S'està treballant molt i molt bé, en els entrenos els jugadors estan competint entre ells d'una manera bestial, molt més que l'any passat, i l'any passat vam pujar a categoria. Això vol dir que ells tenen ganes de canviar la dinàmica, però és clar, quan veus el partit tal com ha anat, que jo crec que no hem sigut inferiors al Tossa en cap moment dels 90 minuts, et poses per davant, diria que faltaven uns 10 o 15 minuts, i ho tens controlat perquè no et generen perill, després doncs, bueno, et foten el gol que et fan, que és un golaç de fora l'àrea, jo crec que deveu ser d'uns 30 metres per tot l'escaire, on, clar, evidentment et queda el gust bueno, de que eren els 3 punts que s'havien de quedar aquí a Caldes i bueno, s'han repartit els punts. Però bueno, tenim un punt, tot és començar, amb aquest punt doncs, espero que sigui el primer de molts i seguir treballant. Bueno, la categoria per mi és nova, per tant he vist una diferència molt gran. Val? A partir d'aquí, evidentment, doncs, l'any passat segurament guanyàvem partits sense anar al 100%. No? Aquest any ens hem d'exigir i ens hem d'autoexigir i exigir tots doncs, de treballar al 100% o més, i sabem que la categoria és super complicada, és super competitiva i tots els partits seran per petits detalls, tant sigui un Caldes-Tossa com un Bosch de Tosca-Caldes, com un Caldes-Caçà, com qualsevol rival que vingui. S'ha valorat sobretot pel minut en el que ha sigut. Jo crec que al final també ha sigut just. Ha sigut una part per cada equip, la primera part podria ha sigut més seva. Nosaltres no hem sabut atacar els, ells han esperat els seus moments, han contraatacat bé. La segona part sí que crec que ha sigut més nostra i per això jo crec que el punt és just. Nosaltres estem contents perquè estem en bona dinàmica de joc i de resultats, però bueno, també estem contents perquè tenim marge de millora i bueno, molt esperançats i de moment molt animats disfrutant la Lliga de moment. Tenim 20 jugadors en fitxa del primer equip i 2 jugadors del segon equip que sempre entrenen amb nosaltres. I això, tenim aquests 20 jugadors, ara estem recuperant, que hem tingut... En aquest partit teníem forces baixes, però ara ja d'aquí una o dues setmanes estarem tots i bueno, l'important precisament d'aquest equip és això, és l'ambient que tenim, els entrenaments sempre són 18-20 jugadors i bueno, la veritat és que es treballa molt bé i estem molt contents. Sí, jo de l'any passat no puc opinar gaire perquè no els vaig seguir, estàvem en una altra lliga, però sí que els jugadors em comenten això, no? Doncs que, o com a mínim es veu als entrenos que no saps mai qui acabarà jugant i bueno, això, els entrenaments agrada molt, dona molta competitivitat als entrenaments, als partits, cadascú sap, tothom sap que tindrà una oportunitat, no hem repetit cap 11 encara. Bueno, jo soc dels entrenadors que pensen que això és molt positiu. La veritat és que no tinc capacitat per calcular els punts que farem ni a una pregunta ni a dos, sinó que jo soc un entrenador que sempre diu el partit de partit i amb el convenciment de que evidentment el tema de la Lliga, el guanyador, tots ho tenim clar, el favorit, però que tenim clar que cada partit el competirem i tots els partits tindrem opció de guanyar-los i, bueno, i a partir d'aquí ja veurem doncs, com avui si no fem mèrits no els guanyarem i... Però bueno, tots els partits sortiran a guanyar-los, està clar.